Y nada, gracias. Sí. Ves per allà on ho trobis més fàcil. Per aquí, no? Sí, em sembla que una mica per la teva esquerra. Perquè jo m'he anat per la dreta i és una mica més difícil. Per aquí... De totes maneres, aquí sol tens el cap, aquí hauràs d'anar per allà i... Jo em sembla que he sortit de la via, m'he anat cap a la dreta i tenia d'haver anat fet... per aquí un ballar, que passa que ara se m'ha tirat al costat i ella es trobarà desplaçada.